Buscar i confiscar armes blanques és l'objectiu dels Mossos. Les faran en zones d'oci, com aquestes festes de la Mercè a Barcelona, i també al transport públic i al voltant de les escoles i instituts. Tenim un moment que és complex des del punt de vista de la seguretat ciutadana. Els Mossos posaran sancions més elevades de les actuals i es tindran en compte agreujants com la perillositat i la reincidència. Des de l'Ajuntament de Barcelona demanen calma. I donar aquest missatge de Barcelona com a ciutat segura, que aquest tipus d'agressions són sempre una excepció. La policia intercepta cada dia a Barcelona prop de 8 armes blanques. En total, l'any passat se'n van confiscar més de 2.800 i la Urbana controla 82 punts de la ciutat amb risc de presència d'aquest tipus d'armes. Els sindicats de Mossos demanen més material per treballar, diuen, de manera segura. Però també hi ha una qüestió que hem demanat des de fa molt de temps i és càmeres unipersonals per tothom que estigui al carrer, perquè les càmeres tenen un efecte dissuasori. Els sindicats de la Urbana de Barcelona reclamen també més personal, però insisteixen que hi ha un problema enquistat. Necesitamos recuperar el principio de autoridad. Necesitamos más apoyo institucional. No necesitamos y no hacemos ningún favor queriendo cuestionar, ¿vale?, las decisiones que los mandos policiales toman en favor del ciudadano. A Catalunya, en el que portem d'any, s'han intervingut més de 6.200 armes blanques.